Tens com la Laura una idea genial però no saps com desenvolupar-la? Ara Barcelona t'ho posa ben fàcil. Consell 1. Posa en marxa els teus projectes als Ateneus de Fabricació. És una iniciativa orientada als ciutadans, a les organitzacions, les universitats i les start-up per treballar conjuntament en laboratoris ben equipats i fer realitat les idees que transformen l'entorn. Aquests espais es dediquen a la innovació social, a les tecnologies de la comunicació i a l'univers digital, amb voluntat de millorar els barris, connectar persones amb esperit innovador i obtenir ressò internacional. Els Ateneus de Fabricació volen apropar tots els ciutadans als fonaments de la cultura digital i els processos científics, per a un impacte social proper i directe. La xarxa d'Ateneus de Fabricació preveu arribar a tots els districtes de la ciutat. Actualment n'hi ha 3. El de les Corts, que incorpora un laboratori de fabricació digital, el de Ciutat Vella, a la Fàbrica del Sol, especialitzat en sostenibilitat i energies renovables, i el de Ciutat Meridiana, centrat en l'impuls de l'ocupació laboral. Consell 2. Fes un prototip i opta al segell Prototyping Barcelona. És un reconeixement que s'atorga a tots aquells projectes que s'han desenvolupat amb èxit a la ciutat i que volen projectar-se al món. Per obtenir aquest certificat, els prototips Made in Barcelona han de ser innovadors i no haver-se comercialitzat. Cal definir-ne bé el calendari i el pressupost. És molt important que el disseny sigui un dels seus components principals. I recorda, han d'aportar beneficis socials per als ciutadans, resoldre alguna necessitat de l'entorn i ser exportables a d'altres països. Perquè les idees són el motor que mou el món i també el teu barri.